Sí, gràcies. Bona vesprada a totes i a tots. Moltes gràcies a Plaça del Llibre i a la FUI pel premi que ens heu atorgat i més encara que compartim amb altres guardonats com Isabel Robles, l'Institut Alfons el Magnànim o la resta de la primera tanda de premiats. És per nosaltres un plaer estar així a València, en aquests jardins, en aquesta plaça que mostra justament la vitalitat de la llengua i de la literatura que es fa en valencià. I és que és important donar visibilitat a les coses. Aquest estiu, a Vistabella, a la inauguració de la ruta literària de la novel·la La Sega, una de les presentadores va subratllar que la novel·la feia protagonistes els masovers, un grup social històricament marginat. Marginat fins al punt que quan en moria un i algú preguntava qui s'ha mort, la resposta era no ningú. Clar, si ets invisible, pots acabar no sent ningú. La presentadora va afegir que La Sega era també la novel·la d'una gent, d'un territori, d'un temps, contada en la llengua secular d'aquells homes i dones i la llengua secular d'aquelles muntanyes i valls del Maestrat. A més, vam tindre la sort que Francesc Canyó en llegir alguns fragments al llarg del recorregut. I aleshores la llengua, que havia estat treballada per la mà de l'escriptor, sonava en els espais on ha viscut i on viu. I és que, com hem dit ací, i han dit els que ens han precedit, les llengües han de sonar. Doncs, si em permeteu una analogia i salvant totes les distàncies, la nostra associació Maestrat Viu pretén justament això, revaloritzar i posar el patrimoni cultural de la comarca, projectar-lo, fer visible les persones, associacions i empreses que fan del valencià l'eix del seu treball. Donar visibilitat, indubtablement, és una forma d'augmentar la nostra autoestima com a gent del Maestrat i com a valencians. Voldria dir-vos breument, ens ha fet una glossa tot el que fem, però només citar-vos algunes persones que van ser premiades enguany, si em permeteu, no m'allargo una mica massa. Però vos ho dic. En els Premis Maestrat Viu, que vaig dir que consistien, es va reconèixer a un escriptor, Pep Castellano, escriptor de literatura infantil i juvenil. El llibre d'Àlex Torres, El fil de la memòria, que és un esplèndid recull de cançons i narracions populars. El treball de memòria fotogràfica de Fermín Sales, el Maestrat filmat. La revista Tossal Gros, que fa 35 anys que s'edita a les Coves de Vinromà, íntegrament en valencià. O el grup Connecta Natura, que estudia i protegeix d'alguna manera les espècies vegetals autòctones i el patrimoni natural de les nostres comarques. Els premis en portem ja 10 anys i n'hem premiat unes 40 persones i entitats. Vull dir que hi ha substrat, hi ha material, i és això que intentem aprofitar. Com bé ens ha dit, al costat dels premis fem altres activitats, com que no les glosarem ara perquè seria excessiu, com és el conte, que se centra en la narrativa oral, espectacles i activitats al voltant d'això, l'estiu literari, que ja ens havien dit, la revista Ampel. Però sobretot, el que volem subratllar és que tots aquests treballs que ixen del Maestrat, marca ja perifèrica, són una aportació al conjunt de la cultura valenciana, al conjunt de la cultura catalana, i contribueixen a enriquir-la i a projectar-la cap al futur. Al costat d'aquest donar visibilitat, jo voldria subratllar una segona idea, que és la idea de vincle. Clar, geogràficament estem situats en un espai al nord del País Valencià, tocant Catalunya. De fet, si agafeu el riu Sénia, a banda i banda, és tot un mar d'oliveres poblats per una gent que parlen igual. És trist haver de recordar això, I Aragó també està al costat. Som una terra de cruïlla. El vincle és geogràfic, sens dubte, però el vincle també és sobretot lingüístic i cultural. I així la nostra associació manté vincles, manté relacions amb entitats del País Valencià, amb entitats de Catalunya, amb entitats de la Franja d'Aragó, amb els quals compartim l'estima, l'interès per la llengua comuna
i de les quals, o a les quals agraïm el suport que ens presten en moltíssimes ocasions i també el fet que ens servisquen de model a qui imitar, amb els quals inspirar-nos per a fer coses. Bé, voldria dir que la idea de vincle és important i per veure com és important la idea de vincle només cal que tinguem present com alguns s'esforcen de manera incansable a trencar-los. Què us diré, no? Tot això és així. I justament per això la plaça del llibre és necessària. És un aparador al voltant de la nostra literatura que mostra la seva vitalitat i que aplega escriptors, escriptores, editors, entitats d'arreu del país. La plaça ens fa visibles. Som algú, com els masovers aquells perduts. I ens ningú. El reconeixement que avui ens doneu realment ens omple molt de goig, ens emociona, ens anima a seguir endavant i us dono les gràcies en nom de la Junta i dels socis de Maestrat. Moltes gràcies.